ens acompanyen el Paco Martín, inspector del Departament d'Ensenyament, la Elvi, regidora d'Ensenyament de l'Ajuntament de Cerdanyola, i el senyor Carles Escolà, que és l'alcalde de l'Ajuntament de Cerdanyola. Ja el coneixeu. La cursa l'han recorregut aproximadament unes 1.000 persones i això comporta una recollida d'uns 1.000 quilos d'aliments. El guanyador de primària de noi és en Daniel Gonzalo del Carles Buiga. La noia de primària guanyadora és la Alma Fernández de Carles Buiga. I a Crespo Tugores de segon D d'ESO. I la noia és la Júlia García. Els guanyadors de la cursa llarga de noies de l'Eric Verdugo, de segon de batxillerat, i de noies la Isabel Jurado del Pere Calder. En l'organització hi ha més de 80 persones, donant les gràcies a tots ells, professors, alumnes de segon de batxillerat, a l'AMPA per la xocolatada, i donar les gràcies als participants dels altres instituts, Pere Calder, Panús, Gorg i Jaume Mimó, i a les escoles Carles Buigas i Collserola.